Soc una persona que funciona per explosions emocionals i molt psicològiques. Diguéssim que pinto com un actor sur escena. Llavors, segons el que jo pinto, necessito ficar-me dintre d'aquell paper. I fonts d'inspiració, l'única meva font d'inspiració és sentir i fer-me una gran esquerda i sentir molt per poder pintar. Vull dir, si jo quan vaig pintant me n'adono del que pinto, malament. Si jo quan vaig pintant tinc un cert plaer, malament. Vull dir, allò és una explosió, allò és un contacte bèstia, és un contacte bestial. I al fi i a la cap és un treball que tens que tenir molt en compte i anar controlant, i que mai et superi. La meva filla sempre me comença un quadre, i ve el fill i l'acaba, fa pam, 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 pum, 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 i ala, vinga, va. Jo més ja. Jo més. Tu més? Peu. Mira, peu. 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 Jo. Tu. Peu. Peu. Molt bé.